Més ens trobem així tots junts per a celebrar el Dia de la Pau. Al voltant del 30 de gener, aniversari de la mort de Mahatma Gandhi, moltes escoles de tot el món ho celebrem, perquè volem educar-nos en la tolerància, la solidaritat, la concòrdia, el respecte als drets humans, la no violència i la pau. Moltes persones han treballat de valent per la pau. També nosaltres podem contribuir en la cultura de la pau. Saber resoldre els conflictes de manera pacífica i dialogant, és a dir, expressant les opinions de manera tranquil·la, clara i ordenada, és la millor manera de viure la pau i la no violència i de donar les gràcies a tantes persones que han patit perquè puguem viure en pau. Començarem amb els xiquets i xiquetes d'infantil, 5 anys, que ens llegiran el títol del poema sobre la pau que hem elegit enguany. Cuidem-la, recordem-la. Pau és com un gelat, només ve un colp a l'any. Però no es trenca, sinó que es... Però no es desfà, sinó que es trenca. Per què es trenca? Perquè és oblida. Cuidem-la, recordem-la. La pau és com un arbre, si la talles no creix. Però no se'n fan papers sinó amistats. Perquè no creix. Perquè no se'n consells. Cuidem-la. Recordem-la. La pau és com el sol, si l'aprofitem durarà. Però no crema, sinó que és suau. Cuidem-la, recordem-la. La pau és com un gelat, només ve un cop l'any, però no es desfà, sinó que es trenca. Per què es trenca? Perquè s'oblida. Cuidem-la, recordem-la. La pau és com un arbre, si la talles no creix, però no se'n fan papers, sinó amistats. Per què no creix? Perquè se'n consells. Cuidem-la, recordem-la. La pau és com el sol, si l'aprofitem durarà, però no crema, sinó que és suau. Per què no dura? Perquè no s'aprofita. Cuidem-la, recordem-la. Ara, els representants de cada classe faran entrega del que s'ha recollit en la campanya €1 Llavor de Solidaritat, organitzat per l'Escola Valenciana i que enguany està destinat a l'Àfrica subsahariana. Comencem per la classe d'infantil 3 anys A.
Son